Ràdio Mogent ha arribat l'hora de parlar sense embuts. Ei, hola amics, això és Sense Embuts. Soc la Carla. I jo l'Arnau. Què, com esteu? Què heu fet aquesta setmana? Avui, 16 de gener, tenim amb nosaltres... Comencem el programa número 7. Avui, excepcionalment, fem el programa en dilluns. Com deia, tenim amb nosaltres el Jan, en Ramon, L'Oriol. Avui, en el programa número 7, parlem de la campanya per jugar al pati en català. En el reportatge ens parlem de la fam del món. En el Minut de Glòria tenim el Max. I donem pas a l'actualitat amb l'Oriol i l'Alma. Coses que passen. o que passaran. Els titulars. Aquí tenim els titulars. Portem llibres a l'escola. Proposta de jocs tradicionals al pati. I arriba una onada polar de fred. Ampliem notícies. Portem llibres a l'escola, de Reis i de Tió. Ens ho hem passat molt bé fent aquesta característica activitat perquè així descobrim nous llibres. Proposta de jocs tradicionals al pati. Els delegats ens han proposat fer jocs amb cantarelles, ja sigui la xarranca, etc. I arriba una onada de fred polar. Abrigueu-vos bé, perquè nevarà a llocs que no està previst. En el temps us en donaran molta més informació. I fins aquí les juntilles d'avui. Donem pas al temps. El temps. Aquesta setmana s'esperen temperatures baixes. us recomanem molt anar a la neu, però tingueu en compte que heu de portar bufanda, gorro, barret. Informació elaborada amb el suport del Servei Meteorològic de Catalunya.
Els nois i noies de 5è han preparat un reportatge molt important. Escoltem a continuació un reportatge sobre el mapa de la fam del món. Tracta del projecte de la fam. Escoltem-lo. El reportatge. Aquests dies, al vestíbul de l'escola ha aparegut un mapa amb països pintats de colors. L'has vist, Lucas? Sí que l'he vist, Júlia, i m'ha semblat molt interessant. No sé si els nostres companys saben de què va. Ho hem preguntat als nens i nenes de 6è i ens han dit això. D'algú de la fam. Jo crec doncs, que va sobre els països que passen més fam o els que no passen fam. Que depèn dels colors, de cada països hi haurà més pobresa o més fam o menys. Doncs exactament, el mapa ens explica en quins països hi ha més fam o menys. Oi, Adrià? Correcte, Ivet. Si us fixeu, els països que estan pintats de color vermell o taronja són els que tenen més fam. Clara, què podríem fer per canviar aquesta situació? És complicat, però els nostres companys de 6è ens han donat algunes idees. No desperdiciar tant menjar i si hi ha algú que està malament, podrit o així, no tirar-ho, sinó utilitzar-ho per fer altres coses. No malgastar menjar i si ens posem, i com a exemple el menjador de l'escola, si ens posem menjar ens l'hem d'acabar tot. Intentar no desperdiciar el menjar i reutilitzar el menjar o aprofitar-lo o donar-li a una altra persona que ho necessiti. Ens guardem aquestes idees, però falta molta feina per fer. Oi, Yael? I tant, Clara, és un dels ODS. Concretament, és l'objectiu número 2. I aquest curs és el projecte transversal de l'escola. Així que us convidem a treballar contra la fam. I tu què mires? Vol dir que mireu a la tele. Arriba l'hora de tertúlia televisiva, però hi ha coses interessants i d'altres que no tant. Avui parlarem del Mag Pop. És un mag que els meus pares me'l van recomanar, el vaig començar a mirar a la tele i al final em van fer una sorpresa i el vaig anar a veure a la vida real a Barcelona i els meus pares em diuen que d'aquí molt poc marxarà als Estats Units. Moltes gràcies, Arnau. El minut de glòria. Avui en aquest espai tenim el Max de 6è. Endavant! Hola, sóc el Max i vinc aquí al Sense Embuts a dir que sempre l'escolto, que m'agrada molt, que és un molt bon programa, i també dir que de part de 6è volem agrair a tots els professors que hem tingut a aquesta escola. Moltes gràcies i adeu. Camino perquè sí. La cançó de la setmana. No espero que em porti enlloc. Avui volem compartir amb vosaltres una cançó divertida de Oques Grasses que es diu Escopinya.
Faig nius de pedra, reneix l'instint. El nostre saber no sap què vindrà. Et va fent com ets, et va fent així. En aquest afluent del que t'ha passat, que va omplint el llac dels trossos d'ahir. Ets un aspersor, ets un aspersor d'amor. Ets un aspersor, ets un aspersor. Ets un aspersor, ets un aspersor d'amor. Ets un aspersor d'amor. Escopinya, escopinya. Doncs aquí acabem el programa. Esperem que hagueu passat una bona estona amb nosaltres. Si teniu alguna proposta pel programa, ja sabeu on trobar-nos. Escopinya vull ser i omplir-me fent res. Quan tens una cosa vols l'altra i l'altra i l'altra i així estem. Sargent millor de color verd. Deixar que tot ens vagi fent. Fa por això d'anar decidint però es fa camí. I recordeu, a l'escola, a casa, amb la família, amb els amics, parleu sense embuts. Fins una altra! Adéu! Sense embuts, un programa pensat, creat i produït pels alumnes de l'Escola Mogent.